Hola, el ple d'aquest mes de gener va començar amb un minut de silenci en record de les víctimes de la violència de gènere. En aquest ple es van aprovar els pressupostos per a l'any 2015 i des de la CUP donarem uns arguments de per què estem disconformes amb aquests pressupostos i creiem que no tenen les necessitats de la població. Els pressupostos es van aprovar amb tots els vots a favor, excepte dels 3 regidors racistes provinents de Plataforma per Catalunya i ara no adscrits que es van abstenir, i el vot negatiu d'una regidora de Convergència i Unió. Per tant, a part dels vots favorables de l'equip de govern format per Esquerra Republicana i Iniciativa, van votar a favor els regidors no adscrits provinents del PSC i 4 càrrecs electes de CiU. En paraules de l'alcalde de Manlleu, Pere Prat, aquests pressupostos responien als criteris de contenció, racionalització de la despesa, austers i congelació d'impostos, i amb els objectius, segons l'equip de govern, de fer front a la pobresa, l'atur i fer més accessible l'Ajuntament i millorar la mobilitat viària. Aquests eren els objectius concrets del 2015, a què donaven peu els pressupostos. Des de la CUP Manlleu creiem que tant els objectius exposats com els criteris per a la confecció no tenen relació. És a dir, els criteris perjudiquen aquelles àrees que haurien de lluitar contra la pobresa i l'atur. Per exemple, el deute amb els bancs suposa un 13% del pressupost total i com a dada a tenir en compte, els interessos del deute equivalen a les retallades en l'àrea de benestar social respecte a l'any passat. Un altre punt a destacar d'aquests pressupostos és la partida destinada a la biblioteca, que són 55.000 euros. Creiem que l'Ajuntament hauria de fer públic si ha signat alguna mena de conveni amb el BBVA i quines contrapartides pot portar això per a la població de Manlleu. Un any més, i ja portem 12 anys d'Esquerra Republicana al capdavant del consistori municipal, els pressupostos no tenen en compte cap criteri de participació ciutadana i es segueix apostant per tenir externalitzats serveis com la neteja o l'aigua. És per això que rebutgem els pressupostos aprovats i en breu farem un informe detallat per tal d'arribar a la població una opinió a fons. Al final del ple, des de la CUP, hem preguntat per un conveni que ha signat l'Ajuntament per establir a Manlleu un punt d'atenció del servei d'intermediació de deutes de l'habitatge. Teòricament, aquest servei ha d'informar i assessorar les persones afectades i posteriorment posar-les en contacte amb Ofideute. Des de la CUP el que volíem saber és l'enfoc d'aquest assessorament, ja que si el model és el mateix que el que fa Ofideute, estarem parlant d'un assessorament que no qüestiona la injustícia de la normativa hipotecària, sinó que tan sols facilita el contacte amb els bancs, sovint passant per davant la proposta i oferta del banc que no de les persones afectades. De fet, la majoria de victòries que s'han aconseguit a través del Ofideute ha estat quan les negociacions han anat acompanyades de mobilitzacions i d'accions de pressió als bancs. Si no es fa així, normalment les demandes dels afectats es desdibuixen. Des de la CUP vam preguntar si aquest servei anava acompanyat de mesures per tal d'anar més enllà i garantir el dret a l'habitatge i una segona oportunitat, o aquest servei tan sols es limitava a seure a la mateixa taula banc i persones afectades com si estiguessin parlant d'un conflicte al mateix nivell quan realment no ho és. Creiem que és clar l'abús dels bancs respecte a les persones i una posició de falsa neutralitat com la que fa Ofideute, al cap i a la fi el que està fent és posar-se i situar-se al costat del banc. La resposta per part de l'Ajuntament va ser que efectivament es tracta d'un servei d'Ofideute descentralitzat però que no va més enllà.